Som-hi amb la meteo, pas enrere de les tempestes. Estem davant d'un dels abrils més secs dels últims anys. La setmana que ha començat amb estabilitat, al matí almenys, després a la tarda s'ha començat a complicar una mica el temps, ramat d'ovelletes que tenim des d'Igualada que es pot extrapolar a moltes altres ciutats de Catalunya que sovint ens indiquen un canvi de temps, i és que aquest dilluns a la tarda serà el moment més inestable de tota la setmana, per tant no anaven massa mal encaminats. Sortida de sol tranquil·la des de Lleida, com podem veure, amb pocs núvols, després d'una nit que ha estat tempestuosa. Ja comencen a carburar aquestes nits de tempestes a Catalunya. Ha estat la primera de la temporada a la ciutat de Lleida. I també des de Blanes, doncs, molta calma, bonança, amb aquest ambient agradable, confortable, cel assolellat, la mar molt serena, que ja convida a fer-se el primer banyet de la temporada. Ens anirem al Ripollès, que és potser un dels epicentres de tempestes més importants de Catalunya, i la naturalesa ja comença a preparar-se. Mireu les formigues com protegeixen els seus formiguers davant de les tempestes de tarda, que podem veure en les següents imatges des de Camprodon, ben a prop d'aquí. Veiem aquest ruixat fort, són aquestes pluges a estones molt intenses, però també de curta durada, per excel·lència són a la tarda. Doncs bé, des del radar podem veure com es formen aquests ruixats. A partir del migdia es comencen a formar cap al nord-est de Catalunya, després ràpidament sorgeixen com bolets aquests ruixats i tempestes a tota la serralada, amb aquests cors vermells que ens indiquen la presència de nuclis molt intensos, acompanyats també de calamarsa o localment de pedra, i també alguns ruixats que s'han format cap a la zona dels ports i de les Terres de l'Ebre. Són els ruixats procedents de la serralada ibèrica, també algun nucli cap al litoral de Tarragona, i fixeu-vos com aquest dilluns les precipitacions han estat nombroses, molt extenses, i fins i tot també han arribat per alguns punts de la Costa Brava, a l'Empordà, i després cap al vespre a la nit els ruixats i tempestes també podran arribar cap al prelitoral, cap a la zona del Montseny, Vallès Oriental i Vallès Occidental. En aquesta zona arribaran força més desgastats. A continuació, mapa isobàric per veure, doncs, més o menys aquesta setmana que tornarà a ser força avorrida meteorològicament parlant, i que de fet aquest mapa ens dona poca informació. Només podem destacar la llunyania d'aquestes pertorbacions o borrasques cap a l'Atlàntic, anticiclons a les Illes Britàniques que tampoc acabaran d'influenciar tota Catalunya. De fet, estarem una mica en terres de ningú, i tot plegat conduirà a aquest temps força estable i monòton. Pel que fa a les precipitacions, fixeu-vos com aquest dilluns és quan la taca de pluges és més grossa, quan la inestabilitat guanya més extensió. Després les tempestes quedaran restringides en aquests punts de muntanya, també dijous per Sant Jordi, que per tant sembla que serà una jornada que podrà aguantar el cel a moltes comarques de Catalunya, i per tant serà una diada molt aprofitable. Anem a la previsió del temps, amb el mapa de símbols per dimarts, que ens anuncia un dia molt tranquil per una disminució de la inestabilitat. Cel assolellat en conjunt, amb només algunes boires o boirines matinals que es poden formar cap al Pla de Bages, cap a la Plana de Vic, també cap a algunes fondalades del prelitoral allà on la nit anterior hagi plogut i per tant hi hagi més humitat, s'aixecaran rapidíssimament, per això ni les hem simbolitzat, i després quedarà un dia, doncs, podríem dir, variable, amb pinzellades de núvols prims, amb creixement de núvols i nuvolades que seran més gruixudes cap al Pirineu, aquests punts de muntanya, i que de cara a la tarda podran descarregar alguns ruixats amb tempestes, sobretot cap a aquest sector oriental del Pirineu. En principi, com podem veure, aquestes precipitacions tancades, circumscrites en aquests punts de muntanya, no haurien de sortir ni d'avançar cap a la resta de Catalunya. El vent serà feble del sud-est, aquest vent que arrossega la humitat del mar Mediterrani i que influencia amb fresqueta a la primera línia de mar i cap als pobles i ciutats de la costa, i que també, de fet, aquesta humitat és la que arriba després cap al Pirineu, a les capes altes, amb aquestes línies de convergència, cursos ascendents d'aire, que són els que desenvolupen aquestes nuvolades monstruoses de tempestes. Alguna ràfaga moderada cap a l'interior de Tarragona per aquestes ràfegues de vent de mar cap a terra que es canalitzen per la Vall de l'Ebre. La temperatura presentarà poques variacions, màximes entre els 20 i els 25 graus a la costa i al prelitoral, un ambient molt agradable, temperatures de luxe, i també una mica de caloreta a l'interior, amb màximes entre els 25 i els 30 graus. De fet, es podran fregar la trentena de graus cap a Ponent i la Vall de l'Ebre. Anem a l'avanç de previsió pels pròxims dies, i tindrem un dimecres pràcticament calcat a dimarts, amb molta estabilitat. Sol al matí, creixement de núvols a la tarda, i aquests ruixats amb tempestes que tornaran a quedar concentrats al Pirineu localment, amb alguna calamarsada o pedregada. Temperatures sense canvis destacables, i després, a partir del vespre nit, quan es formin aquestes tempestes de tarda, arribaran les encluses a la resta de Catalunya fins a arribar a la costa per enterbolir o emblanquinar el cel, però sense precipitacions.
Diada de Sant Jordi, en principi força estable. Com hem dit, el cel podrà aguantar a bona part de Catalunya i, per tant, no esperem adversitats meteorològiques als carrers, paradetes de llibres i de roses. Per tant, podrem gaudir d'una diada força tranquil·la amb alguns matisos per comentar. En primer lloc, tindrem nuvolositat abundant cap a l'interior i la meitat nord de Catalunya. Per tant, en aquestes zones d'aquí, doncs, poques estones de sol es veuran. Això sí, de pluges i tempestes només en veurem cap al Pirineu i alguns punts del Prepirineu. Per tant, nord-est de Catalunya és on s'esperen les tempestes que podrien ser més intenses només a la tarda i de curta durada, no haurien d'allargar-se més de 20 a 30 minuts, per tant, aquestes zones sí que podríem tenir algunes corredisses, però a la resta de Catalunya s'espera una jornada força estable, també algun ruixat puntual i local cap a les Terres de l'Ebre, que vindrà de la serralada ibèrica, però en principi, insistim, un dia que hauria de ser força estable, amb una petita baixada de la temperatura, que no refrescarà l'ambient i, per tant, continuarà aquesta suavitat típica dels mesos de primavera. I divendres, dissabte i diumenge, sembla que continuarem amb la mateixa tònica de temps, amb aquesta dinàmica primaveral. Sol al matí, creixement de nuvolades a partir del migdia i la tarda i la formació dels xàfecs amb tempestes, que sobretot tornaran a ser molt més repetitius i nombrosos cap al Pirineu, localment amb aquestes calamarsades que puntualment poden ser intenses. La temperatura pujarà moderadament tant dissabte com diumenge i, per tant, esperem unes temperatures a l'alça de cara al cap de setmana que mantindran aquesta suavitat i fins i tot amb una mica de caloreta perquè es podran tornar a repetir les màximes properes als 30 graus i amb les nits, que cada cop també seran més suau i menys fresques. I anem acabant, com no podia ser d'altra manera, parlant de les tempestes, que és el tema d'excel·lència d'aquest dilluns i que anirem repetint de cara als pròxims dies i setmanes. Són ja les primeres nits de pirotècnia, sorolloses, com podem veure des d'Ivars d'Urgell, que es pot extrapolar a altres ciutats de Catalunya. I fixeu-vos en el següent mapa de la distribució, podríem dir, de les tempestes. Això d'aquí és un mapa de la densitat de llamps que ha estat elaborat per al Servei Meteorològic de Catalunya i que podem veure com el Berguedà és l'autèntic niu de tempestes, on més freqüents són de Catalunya, també a les comarques veïnes, com per exemple el Solsonès, al nord del Bages, cap a la zona del Lluçanès, i per contra, on menys tempestes hi ha, seria a dalt de tot, a la Val d'Aran i després també cap al Cap de Creus. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé!